Això és Can Amunt. Can Amunt seria aquesta zona d'aquí i la divisió seria des d'Antoni Maura, Es Bon, la plaça de les Tortugues, anant cap a carrer Unió i plaça del Mercat i anant cap a les Rambles. Tota aquesta zona seria Can Amunt. I això és Can Avall. I ara, la part de Can Avall seria la mateixa divisió anant cap a l'altra banda que entraria dins aquesta zona fins a arribar a la porta de Santa Catalina. És el nom dels dos bàndols nobiliaris que s'enfrontaren a la ciutat de Mallorca i a tota l'illa a final del segle XVI. La ciutat se dividia en dos i l'objectiu era aconseguir el control polític i econòmic de Mallorca. Un enfrontament que arribà a la part forana amb la participació de les colles de bandolers. Can Amunt i Can Avall són dues zones diferenciades en el centre de Palma de dins de Murada, perquè està una més a dalt que l'altra i se comuniquen per rampes, escales i bé, se pot diferenciar un poc així. El tema era que una de les famílies que estava a dalt i la família que estava a baix eren diferenciades amb aquesta situació. Hi havia una lluita molt forta entre diferents famílies. Se volia conquerir un poc l'espai de la universitat, que és on està Cort, que gestionava tota Mallorca, el regne en si, i clar, si tu t'apoderaves d'aquella zona, evidentment tu tenies tot la gestió de Silla. I d'amb aquest taló de fons històric, el col·lectiu Orgull Llonguet i l'associació de veïns de Can Amunt s'uneixen per celebrar per primera vegada la festa d'estiu Can Amunt, Can Avall, una celebració que se farà diumenge dia 12 de juliol i que encara se dibuixa. Això sí, l'única munició d'aquesta batalla serà l'aigua. El que ara tenim bàsicament és que uns sortiran d'una banda de Can Amunt i els altres sortiran de Can Avall i ens trobarem a qualque punt concret, que encara hem de saber quin és, i hi haurà una batalla d'aigua, a lo millor, o amb el que la gent ens digui. Nosaltres volíem agafar espais històrics, com per exemple Es Born. El que passa és que entenem que a lo millor el joc no serà possible i mirarem de traslladar-ho a una zona entremig d'un lloc i l'altre. Estan en fase embrionària. De fet, encara els falta posar-se en contacte amb qualque associació de veïnats de Can Avall, com també triar tota la simbologia. Encara bé, com que estem també mirant, encara estem cercant la simbologia de cada família i de cada bàndol per començar a situar el que serà l'estètica de la festa. De moment aprofiten els seus canals, a les xarxes socials, un esdeveniment a Facebook i el seu perfil a Twitter per anar recollint propostes. També han anunciat que d'aquí a poc celebraran una reunió oberta a tota classe d'opinions i col·laboracions per culminar amb èxit aquesta nova proposta estiuenca. Una festa que segueix el camí d'altres ja impulsades per Orgull Llonguet, com la de Sant Sebastià, i que cerca, entre altres coses, incrementar la part més lúdica de ciutat, ben igual que ja ho fan molts pobles a l'estiu. I de nosaltres hem vengut fins a un dels barris implicats en la batalla, concretament en el barri de Santa Catalina, per veure si coneixen la proposta, què en pensen d'aquesta i si ja tenen alguna idea. Pues me parece muy bien, lo metí que será como Villa Arriba y Villa Abajo, más o menos. Pues sí, todo lo que sigue festa, endavant. Todo lo que sea festas o sea, me parece muy bien, estoy de acuerdo. Ah, de algo, pues mira, con el tiempo que hace, muy bien, así nos refrescaremos un poco. Una botella de algo. D'aigua només, em pensava que era vi del bo, d'aquest de qualque marca bona, no hi haurà vi. Y me parece muy, muy correcto que potencien el barrio, que potencien las fiestas para la juventud y no tengan que desplazarse a otros pueblos, que también está bien. Si los jóvenes también son conscientes de lo que tienen aquí y aprenden lo que tienen aquí. Sigui com sigui, queda un mes de feina intensa, però dia 12 de juliol ja queda apuntat en el calendari de tots els palmesans.